per desconsistori, amics, amics i familiars. Som de Vallí de Capapeus, fill d'Antoni, de Robert, Alzina, Niu i Quec, i de la Caterina Melis, Nebot, Barruana, Segó i de Sapanola. Els meus pares es casaren molt joves. Mon pare tenia 22 anys i ma mare de 8. Ma mare va viure en Escoll d'Os i que es va casar. Mon pare queda orfe als 3 anys, sense conèixer son pare, que anava embarcat i morida la Pesta Negra a Amèrica. I aquesta mala nova els arribà per carta, junt amb un retrato, es nin, mon pare, que la meva padrina li havia fet arribar. La padrina, mare de mon pare, després de 8 anys de viure d'edat, se torna a casar amb un pagès d'Artà, Sebastià Ferragut, home de la finca de Son Figuera. De tantes cases, quarterades, tenia 3 fills i una nina, de 14, 12 i 10 anys. Un pare tenia 8 anys, no s'hi trobà bé, i li va dir a sa mare que volia tornar a Capdepera amb sa padrina i sa padrinota. Així ho va fer. Va viure a Capdepera fins en els 16 anys. Quan se va anar pronta a presentar a Files, quan sortia del porter, va anar a viure amb una família en el carrer de Caro, en el Terreno, ja que un fill d'aquesta família estava al mateix porter. Son pare d'aquest amic era patró de barca de bau i els dies lliures s'embarcava a prendre l'ofici de pesca. Una vegada casats, els meus pares se n'anaren a Palma, a l'hotel Perú, uns dies. De nou a Capdepera anaren a viure a Cala Ratllada, en el carrer d'Esmoll, ben veïnat de l'hotel Cas Bombo. Mon pare comprava una barca i pescava els dies de bon temps, ja que s'havia tret el permís de patró de barca. Els dies de mala mà feia feina de carreter, ja que tenia un carro i cavall per més nord del poble. Romania, a Capdepera, al carrer Cervantes, número 9, era casa nostra. Mon mare feia feina a l'hotel Califòrnia, encara existeix aquest edifici. Davant la mà, anant a Calagat, ella va prendre l'ofici de composició floral, una sola flor de gerani, dàlies, roses místiques, margalides dobles, lliris, etc. Posades en un platot d'olives fondo, un lot d'aigua, una flor mig i unes fulles de llorer, de mata, de roses o cintes marfil i gorgues. També li ensenyaren a fer centros de fruites i verdures. Després, la decoració d'aquestes coses s'aprofitaven. Els meus pares estaren 10 anys sense fills. El meu germà Miquel va tenir un part llarg i dolorós, ja que venia de peus per néixer. Fent la comare i el metge anassin i venguessin a Cala Ratllada gairebé cada 2 o 3 hores. Jo vaig néixer a Capdepera, en el carrer Cervantes, les visites al castell per pregar la Mare de Déu de l'Esperança, on ma mare me duia en braços, encenia una espelma i resava. D'aquesta manera em va transmetre la gran devoció a la Verge de l'Esperança. Des d'aleshores avui es podrien comptar per cent de les vegades que he pujat al castell per pregar i demanar-li favors. Gairebé tots les m'ha concedit. Des de molt jovenet sofria atacs d'epilèpsia. Treballant, ajudant de forneret a Can Sebastià Mangol de Vila-roja, vaig tenir un atac epilèptic del qual vaig estar 4 setmanes sense despertar ni dir paraula a l'hospital. Vaig romandre allà durant 3 mesos. Des de petit portava ueres i tot no hi veia massa. El festival de cant i ball i música va venir que nostre en Francisca Seta perquè li fes un tocados per ballar el Brasil, que tot recordareu, i Cubaracà, i més. I perquè un tocados de fruites i flors. Ben sols sabori gens ni mica. Si us demanam com en sortia, tot era ajuda espiritual, però jo de la Verge de l'Esperança. La primera novena del meu retorn a la salut, li vaig fer 2 rams de paper de barba pintats en fulles de fulles de flors, duent uns 25 centímetres de grossari.
La gent en quedà fora paraules. El retorn de vicaris i monges vingueren a donar moltes gràcies. A casa nostra sempre fèiem el vent de Maria i Nadal un ballet d'un 4 metres, a que nostra mai em privaren de res. El meu pare m'ajudava sempre que fos el que fos. Un cap vespre, un 29 de juliol, hi va haver un accident i la màquina de batre. El seu cosí Toni Fil, ferrer d'ofici, bon mestre en tot el que feia, va fer una batedora que funcionava amb les dues polees d'un tractor. La batedora i el tractor havien 4 metres de diferència. El meu pare, s'entona, que la corretja volia sortir. Cap i volta, agafant el cap d'escarro, que amb tota la força que podia el seu cos, empenyia i la corretja li repassà els dos braços fins al cap. Ens podem donar el dolor. Va viure un dia i mig. Antoni Fil, cosí, encara avui, no em parla de què fer més que en jo. En els 16 anys, me vaig anar a Palma per aprendre dos oficis que he fet al llarg de 60 anys, amb orgull de mestre, almenys per el que ha dit el meu client, masculins, femenins i infantils. Malgrat se va veure interrompida al 9-29 anys per un fet no provat. La Guàrdia Civil em vengué a cercar a casa nostra, a la peluqueria, i de cap i volta tuve un esportet. Allà hi havia més de 50 persones. Uns els coneixia, els altres m'eren desconegut. Insults, amenaces, i sense dir motiu. No podia respirar. Vaig invocar la meva estimada mare, la Verge de l'Esperança, que m'ajudés. Em vaig posar de joreons i li vaig demanar que me tornessin a deixar la peluqueria, que les firmaria tot el que fos. Sí, vaig firmar la meva sentència. Tenia 10 clientes que m'esperaven. Em deixaren anar a casa. Després hi vaig tornar. La Mare Déu de l'Esperança m'ajudà. De nou, després de dia 4 de març, vaig ser empresonat durant un mesos. Vaig pujar al castell acompanyat de la meva mare. Em proporcionà un padrí, un senyor com Carl, que m'ajudà molt. Acompanyà juntament a la meva mare a la presó. El dia que havia d'entrar a la presó, ma mare i jo, a les 8 del matí, ja era a Palma, a casa seva. Ell me va dir, tan frisses. Jo li vaig dir, sí. Ell em contestà, doncs el dia té 24 hores, i de 0 hores a 0 hores, és un dia, doncs no els hem de regalar res. És que fins a les 12, menys un minut, tu no entraràs, ni acompanyar aquest senyor i la meva mare. A Palma hi vaig romandre 3 setmanes. Llavors, engrillonat i portant-me amb deixell cap a València. Totes les presons que vaig passant no les puc contar. Fins al dia de Pasqua, 15 dies després, el 4 de març, vaig arribar. Vaig sortir, però em tenia prohibit tornar a casa meva, a Mallorca, durant 2 anys. Però gràcies a aquest senyor, carretera i manta, cap a Mallorca, haver arreglat tot. Tu estaràs a casa nostra, o estarà, però tu viuràs a casa teva i faràs la teva feina. Només que cada dilluns de la setmana tu tindràs que venir a firmar a la policia. I va haver un judici a porta tancada. Gràcies a aquest senyor se va tornar a fer un judici portes obertes. Em vaig ser declarat persona no grata, de vagos i maleantes. Tot això gràcies a la llei de vagos i maleantes d'en Paco Franco. No guardo en por a ningú. Això m'ha fet més persona. Per això durant tota la vida que me quedi estaré al servei del poble i de la Verge de l'Esperança. Jo, pel meu compte, ja arreglava ses novones. La mestressa Bel, modista, mare de la Margalida Mora i modista, se trobava molt major i de cap i volta, com un premi per jo,
me va demanar que m'encarregués avui fa 24 anys que vaig acceptar per fer algo a la Mare de Déu tants de favors com ella m'havia concedit. Vull donar les gràcies més sinceres en el personal del castell. En els que hi són i en els que no hi són. M'han fet menjar i beure en què jo no tingués gana. Doncs, d'on més feia la feina? Per menjar? No, no m'hi importa. Sé què s'ha de fer. Però si hagués estat per ma mare, que sempre m'encalçava, no sé si seguir. Jo, la pitjosa que som, me basta. La Margalida Pantalina, des d'aleshores, xocolata i coca de quarto no va fer falta. Era tot un luxe. En aquelles hores de matinada, la Catalina era encantadora. Quan a les hores de la nit, Tino, que sap greu, tenc de deixar un poquet. Se posava un banc, ui plucs, una estoneta i una dona nova. Un amic de tota la vida, Antoni Pintó, no els ajudava. Sempre de sort baixa fins al matí, els dies que era necessari. Bueno, a tots vosaltres, poble de Cap de Pere, tenim jo un amic generós i noble, disposat de tots, qualsevol cosa i ajuda a disponibilitat. Perdoneu, però no ho ha fet això abans d'avui, però bé fet. Que la Mare de Déu de l'Esperança ens ajudi, que molt d'anys es poden trobar tots aquí que no falti dia. Que per molt d'anys. Maria Manuela, me escuchas. Yo de vestidos no entiendo. ¿Pero te gusta de veras ese que te estás poniendo tan escaso y tan sencillo que a lo mejor por la calle te puedes morir de frío? Ponte el de cuello cerrado que te está de maravilla y te llega a los palmos debajo de la rodilla. Cada vez que te lo pones te encuentro tan elegante que dentro de mi urbura los dolecidos del cante. Y ya me iba, señor juez, igual que la otra vez de su lado sin mirarla. Grito que vino a clavarse y llorar por el que moría y maldiciéndome quizá. Nadie ha sufrido jamás lo que yo sufriré el día. Si doloroso es ignorar dónde vamos al morir, más doloroso es amar y no poderlo decir.